El primer cap de setmana d'octubre, 27 restaurants de proximitat i 18 allotjaments rurals de les Terres de l'Ebre seran els protagonistes de la 7a edició de Benvinguts a Pagès, una iniciativa de la Generalitat de Catalunya que permetrà a la ciutadania, durant tot un cap de setmana, conèixer el primer sector existent al territori. Per exemple, conèixer els fruits secs, olives i fruita de la Terra Alta, el tradicional arròs del Delta o els formatges i làctics de la Ribera d'Ebre. En aquesta nova edició hi haurà una ampliació pel que fa al nombre de rutes combinant pagesia, gastronomia i patrimoni. És un projecte que aguanta i que persisteix, també és precisament per això, perquè està com arrelat a tot el territori. Encara avui dia, després de 7 edicions, hi ha persones que et pregunten, però això on és? No? On és? On passa aquesta fira? Dius, no, això no passa enlloc, és com Sant Jordi, no? Que és la Diada del Llibre, doncs aquesta és la Diada dels Pagesos, allà on hi ha un pagès, passa Benvinguts a Pagès, especialment durant el cap de setmana de la festa, on són jornades de portes obertes que et brinden la possibilitat de fer un tastet, de conèixer quin és el dia a dia dels pagesos que produeixen allò que després mengem. Terres de l'Ebre, i això me donaran la raó, és potser la comarca, les comarques de Catalunya, en major varietat de producció agrícola i ramadera. I això és una riquesa que l'hem de conèixer, molt l'hem de creure, i que és la gran riquesa de les Terres d'Ebre. Possiblement la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre sigui la reserva d'Europa en més diversitat de producció i en més diversitat de paisatge. Les visites de Benvinguts a Pagès, la festa, ja es poden reservar de manera gratuïta a través de la pàgina web benvingutsapagès.cat. Fins ara ja hi ha més de 3.000 reserves.